El Donut Plus va sorgir de, vam veure que les dones nouvingudes que tenien un nen, un fill, una filla, quan ja anaven a l'escola bressol, aquesta part que s'havien quedat a casa amb el fill o la filla, després no començaven un treball o no començaven una feina, sinó que es quedaven a casa normalment, cuidant de la família, cuidant de la casa. Vam detectar que era molt important que les dones també tinguessin una feina o una altra feina per poder tenir una mica més d'ingressos i així tenir una vida més còmoda, entre cometes. Al Donut Plus hi ha 3 potes, que són 3 serveis diferents que tenim aquí al casal. Hi ha una part de llengües que la fan dilluns. L'objectiu essencial és que les dones tinguin una mica la confiança en si mateixos a l'hora d'explicar-se. Quan elles ja tenen el castellà, o sigui que ja poden parlar castellà, tenen aquesta confiança que després al carrer s'atreveixen a parlar amb gent que no coneixen, amb l'amic, amb el veí, amb el metge, i no necessiten una altra persona intermediària. Llavors, la xarxa, elles mateixes ja s'obren al món quan surten d'aquí. Després hi ha una part d'inserció laboral que es fan el dimarts. Hem començat a explicar des de coses molt bàsiques com mercat laboral, documentació per trobar feina, passos a seguir, diferents sectors, i ara sí que estem en el punt de començar a fer carta de presentació, currículum, perquè ja també vagin agafant confiança, vagin veient que tenen moltes coses a aportar a nivell de competències personals. I després, dimecres i dijous, el que fem a l'Espai Tecnològic és eines digitals. Vam començar molt bàsic amb com funciona l'ordinador i vam passar pel mail, Drive, aquest tipus d'eines, i ara estem ja enfocant més a com trobar feina o com pot ser amb l'InfoJobs i amb aquest tipus d'eines. A mí cada día tengo palabras nuevas y tengo, antes ya no puedo buscar por internet cosas, ahora ya sé cómo lo puedo hacerlo yo sola. Sí, cada vez me siento un poco mejor, sí. Ahora hablar y presentación un poco a poco, ahora hablar con vosotros. Cada día me siento que tengo clases, tengo que hacer cosas para mí. Y me siento, algo se cambia. Antes ya por la mañana los niños al cole, vengo a casa, arreglando la casa, preparar la comida a la hora de los niños que vienen en el cole. No tengo tiempo para mí. Ahora ya me siento que este tiempo es para mí.